Sabem quines obres tenim a les aules? Sabem quines implicacions té triar per a una biblioteca escolar o per a una biblioteca d'aula? Coneixem els criteris de tria per a constituir una bona col·lecció de partida? Hola, aneu a triar aquest curs perquè voleu crear lectors. I ho anem a fer seguint un camí. Farem una bona biblioteca de centre, l'omplirem de llibres, ens ajudaran a com triar-los. Posarem el focus en la selecció, en quins són els criteris, com podem triar bones obres, com hauria de ser una bona biblioteca d'aula. Volem que sigui algo molt pràctic, és a dir, que tot el que diguem realment després pugueu fer-ne alguna cosa a l'aula. Una forma molt didàctica de triar bé els llibres que tindrem en aquestes biblioteques i també aprendrem a com fer que els alumnes vulguin llegir aquests llibres. Així que primer parlarem des d'on ho hem de fer, que, avance, que té molt a veure la passió. I després parlarem de les estratègies que podem utilitzar abans de la lectura i després de la lectura. Això és simplement unes idees, perquè segur que amb això vosaltres en tindreu moltíssimes més. Si esteu interessats en aquests aspectes, podeu anar a andanateca.com i allí trobareu més informació sobre el curs Les claus de la Bíblia. Vos convido a acompanyar-nos en aquest camí. Benvingudes i benvinguts.